En aquesta nau industrial de la càrnica Montronill de Vic també han fet el pas. Han instal·lat 360 quilowatts en fotovoltaica, la teulada plena. Si ho tinguéssim orientada a sud, al migdia tindríem el pic. Però aquí, al tenir est-oest, el que aconseguim és que al matí comença a produir abans tota la banda de plaques que estan cap a est, i a la tarda allarguem més la corba, perquè totes les plaques que estan a ponent estan produint. Per això que amb autoconsum aquest sistema s'adapta molt bé. Per què les empreses d'aquí a l'entorn no en tenen? Segurament perquè són empreses que no tenen el consum elèctric que tenim nosaltres. Nosaltres amb la instal·lació que veiem aquí, a màxim rendiment podem estalviar un 10% d'energia. Així necessitaríem 10 vegades aquesta superfície per poder dir que el consum, tenim autoconsum d'electricitat. Montronill, per arribar al 100%, es podria plantejar pagar les plaques a les teulades de les empreses del voltant i aprofitar l'energia sobrant a través del consum compartit. Però a Espanya, la legislació estatal estableix dues barreres. Només es pot compartir en baixa tensió, però la majoria d'empreses utilitzen una tensió més alta. Tampoc es pot compartir a més de 500 metres, una distància que a França són 2 quilòmetres. Aquí no te'n vas, aquí hi ha nau, però a l'altre ja no hi arribaries. Tant si realment volem apostar per comunitats energètiques, doncs s'han de modificar aquestes normatives. Avui s'està generant molta expectativa, hi ha molta il·lusió en fer comunitats energètiques, els ajuntaments ens truquen, tenim moltes ganes de fer comunitats energètiques. Però clar, els has d'explicar la realitat. Primer tens aquests límits dels 500 metres i de la baixa tensió, i després tens aquesta demora de la distribuïdora en aplicar-te els factors de repartiment. I aquí és on hem de millorar.